Sí, me siento a gusto, ya que en casa somos más chicos que chicas y como entro con mi hermano es como que me siento protegida en el agua. Bueno, cuando me voy de viaje y la última vez que me fui de viaje sola sin mi hermano, entré al agua y era la única chica en el agua y la gente me miraba raro porque tampoco era de ahí. Supongo que es la única vez que me he sentido rara. Se me valora más. Porque, por ejemplo, aquí en Cataluña no se ven tantas chicas en el agua y como que viajo, entonces se me considera más buena, ya que el nivel no es tan alto. Sí, me tratan como una princesita en el agua, todos me protegen. Sí, muchas más chicas, pero cada vez se ven más chicas en el agua, eso es bueno. Pues que empiecen a surfear, que se lo pasarían súper bien y que no solo son chicos y ir con la playa con la tabla, que también es meterse y pasárselo bien. Jo sí, a veure, va sortir molt el tema de l'Homburg Girls Crew fa un parell d'estius i va ser un subidón de l'hòstia allò de poder patinar amb més noies, però des de sempre, és que des de sempre he patinat amb nois, he estat molt a gust, perquè no em veien allò, ai, com una noia, no sé què, no, m'han tractat com una persona més que patina i això s'agraeix molt. No, bueno, potser sí, algun cop d'aquello que estigui rodejada de 30 tios allà molt engorilats perquè foten molta canya, però no, molt bé, molt bé. Hi ha molt bon rotllo, això és el que s'agraeix, saps? Que vulguis o no, també si patines, transmeten aquest bon rotllo, tu també t'engoriles, engoriles els altres, és com un cercle, saps? I no, molt a gust, la veritat, sí. Depèn, hi ha gent que és com un, buah, una noia patinant, i no sé, s'ho prenen com molt, hòstia, bé, perfecte, però hi ha altres que és això, entre els col·legues sóc una més, saps? Llavors, no hi ha aquest més o menys, no. A veure, tampoc en plan allò a lo bèstia, però sí, com una persona més que patina, sí. Sí. Jo trobo que sí, però és que és això, ara la pujada que hi ha hagut amb tot el tema del longboard i tal, està pujant molt i en part s'agraeix, perquè ja s'ha anat patinant per exemple aquí la Gran Via i et trobes a quatre noies patinant, dius, hòstia, això fa un parell d'anys no es trobava. Imagina't ja quan tenia els 14 anys, saps? Ja era impossible, però no, però bé, millor, que pugi. Que no tinguin por, perquè moltes van en plan, oh, no em porta, esport extrem, ens fotrem d'hòsties, ens farem mal. No, que tranquil·les, que primer pugin a una taula, que es deixin aconsellar, que ho provin i veuran que no, és que primer començaran allò a patinar una mica en plan més pato, però és normal, és la seva primera taula, saps? I després, si els agrada, que segueixin, però que ho provin, que no tinguin por, perquè si no, no ho provaran. Sí, és veritat que sempre estic rodejada de nois, però bueno, ja m'he acostumat. No? Al principi va ser més difícil perquè hi ha els típics problemes de que si t'han criticat o si, no sé, tonteries, però ara ja està, ja em porto bé amb tothom. Bueno, al principi pues, era raro estar sempre amb les seves conversacions i tot, però ara ja és com un mes, i són com els de sempre, ja els conec a tots. No. Potser més i tot, perquè clar, veuen una noia saltant darrere un noi i es queden ull. I això, sí, més que res que no n'hi ha. Molts d'ànims que no es reiessin per res ni es mengessin el cap per tonteries i que si de veritat els agrada això, endavant i que li posin moltes forces.